Citatio Sepulcri Recordem, un drama litúrgic atribuït a Sant Francesc de Borja, una qüestió important per a la nostra ciutat dins el mercat de la Setmana Santa i ser soterrament de Crist que va tindre lloc ahir en aquesta solemne professó i avui, precisament, aquest drama intentant d'alguna manera pues, representar el que ha sigut la passió de Crist i, evidentment, també aquesta resurrecció. Anem de seguida allà en els que són els principals protagonistes de la jornada. Precisament contem així en Maria Jacobi, en Manoli Martos. Ella va ser en aquest moment també el que era la directora de l'Orfeo Borja de Gandia, presidenta, de l'Orfeo Borja de Gandia. Manoli, un dia important per a la ciutat. Pues creo que sí, creo que es el día más importante para el coro porque el Orfeón Borja nació para la Visitatio Sepulcri y bueno, nosotros es la actuación o el más importante que tenemos en el coro. Manoli, és important també recalcar un poc quines són, d'alguna manera, com es preparen per un acte com este, perquè no és una qüestió d'un dia, porten molt de temps assajant. Com ha sigut aquesta qüestió i també la nòmina d'actors? Quants actors estaran avui en esta Visitatio Sepulcri? A ver, nosotros, a pesar de que ya la Visitatio Sepulcri la tenemos muy, muy, muy aprendida, para nosotros cada año es como si la volviéramos a hacer de nuevo. Porque empezamos ya, después de Navidad, empezamos ya a ensayar y con mucho recogimiento, dándole el matiz que debe tener en la visita al sepulcro, porque es el entierro y la resurrección de Cristo. Y la verdad es que la vivimos muy, muy, muy pronto. Para que salga todo bien, claro. Bueno, moltes gràcies, li dicem, perquè sabem que d'ací no res comença ja i se passa a carrer, no?, d'alguna manera, acudint ja a la col·legiata en tot el que són la comitiva. Gràcies, li dicem, i contem en altres protagonistes, en aquest cas també, té que estar present en aquesta comitiva i és important també fer l'entrevista quant antes. Ell ara sí, ell és el director de l'Orfeo Borja de Gandia, Jesús Cantos, a qui agraïm que no, que s'acompanyi un dia tan important per a la ciutat. Jesús, gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia i gràcies a vosaltres per l'interès que fiqueu any darrer any. Estem parlant d'un acte sacramental, sempre les comparacions podien dir que són odioses, però allò del misteri d'ells, la Visitatio, li tenim alguna cosa que envejar a ells en aquest sentit o com ho veu? No li tenim res que envejar. Jo crec que estem a la mateixa altura, simplement és que ells porten una trajectòria molt major que nosaltres. I això és un arma un poc de doble filo. El que la Visitatio hagi desaparegut durant anys és bo, perquè normalment quan aplega un maestro de capilla sempre retoca algunes coses de lo que era inicial en aquella època. Entonces, per exemple, lo que té el misteri ara, de lo que se canta ara, a lo que se va cantar en el seu moment primigeni, n'hi ha una gran diferència. I aquesta diferència nosaltres no la tenim. Nosaltres fem exactament el cant auster que se cantava en aquella època. Ells, per exemple, tenen molts adornos que eren molt típics del barroc, d'adornar les melodies. Vull dir, les coses han anat evolucionant i conforme evolucionaven en música, diferents estils, el maestro de capilla que arribava anava retocant aquell misteri. Nosaltres no. Al haver desaparegut, se conserva directament el material original. I, bueno, la investigació del mestre Vives, que després suposo que comentareu en ell. Segur. Pues ha sigut ixa, respetar exactament tot el que teníem, fins a les còpies últimes que van haver del segle XVIII, però remuntant-nos a tot l'anterior per a deixar-ho en el seu estat. Aleshores, pot ser que algú li resulti, no avorrit, però d'alguna manera que li falta alguna cosa més, no? Perquè avui en dia el que volem és més marxa, no? Més marxa. I realment el que nosaltres mantenim és l'herència que hem recuperat d'aquella època tal qual se feia. L'última, Jesús, perquè sé que també té que anar-se'n a aquesta comitiva. Parlem precisament d'un trasllat, sí que ha hagut una evolució almenys en el lloc. En un primer moment es feia en el que era el Palau, en aquesta església del Palau, i ara ja es concentra en un únic acte sacramental, així, en el que és la seu. I aquest canvi, a què es deu i sobretot la sonoritat, com ho veu? Doncs mira, canvis hem fet molts. El primer any el vam fer així, se va ficar un retaule a la part de fora de l'església,
l'any següent ficarem un retable en les Clarisses. Vull dir, han hagut moltes innovacions dia a dia. Vam estar també dins de l'església, quan estava en l'anterior abat, i inclús ahir ficàvem antorxes, veles, il·luminàvem a la una del matí, il·luminàvem la iglesia, i, claro, aquello feia un fum que realment no està bé, no? Però era el que se feia en aquella època i intentàvem fer això. Però què passa? Pues tu ja ho saps, que en la Setmana Santa n'hi ha molts actes ara, no és com antes, i ens tenim un poc que adequar a el que tenim avui en dia. I avui en dia tenim... ahir teníem la processó de Divendres Sant. Esta nit també n'hi ha oficis. Entonces, hem considerat juntar-ho tot i d'alguna manera que la gent puga veure-ho tot. Gràcies, Jesús. La gent que vaig allà a aquesta comitiva tenim més protagonistes precisament i contem en la intervenció, estava comentant-ho abans, el senyor Vives, el musicòleg i d'alguna manera el recuperador d'aquesta partitura de la Visitatio Sepulcri. Tot un gust contar en la presència del senyor Vives. Senyor Vives, gràcies per estar con nosotros. Evidentemente estamos en un día importante para la ciudad, recuperamos una pieza que en la que usted ha puesto el corazón, el alma, el cerebro y de alguna manera también es muy importante, ¿no?, para la ciudad. Yo creo que precisamente la Visitatio es lo que convierte a la Semana Santa de Gandía en un hecho extraordinario que no se da en ningún otro lugar del mundo, y es tener una representación magnífica, también muy singular por muchos motivos que ahora no da tiempo a explicar, y que hacen, pues eso, un hecho extraordinario, aparte de que, bueno, las procesiones y todo tienen su importancia. No quería retrasar más la comitiva, sé que se va a ir dentro de nada, pero es preciso preguntarle precisamente por esa cuestión polémica, pero que todo un erudito en el tema como es usted, es necesario que se pronuncie. Ya le preguntábamos también en radio y ahora le pregunto también para las cámaras de Telesafor. Hablamos de esa no tramitación por parte del expediente, en este caso de la Generalitat, por parte de ese impulso que ha intentado el Ayuntamiento darle a ese BIC, ese Bien de Interés Cultural Visitatio. Le pregunto, evidentemente, ¿por qué esta cuestión y cómo ve que la Generalitat no dé un paso adelante en este sentido? Yo la opinión la tengo muy clara, es decir, no sé por qué motivos se ha creado una comisión que ha suplantado lo que dice la Ley de Patrimonio y no ha tramitado la petición de bien de interés cultural que ha hecho el Ayuntamiento. Es decir, no se ha denegado porque no se ha tramitado, pero... Como académico de la Real Academia de Bellas Artes de San Carlos, puedo decir que la Real Academia no es que apoye esa petición, sino que la promueve. Y de hecho, surgió un escrito de la Real Academia de San Carlos de Bellas Artes, dirigido a la Generalitat y al Ayuntamiento, diciendo que la Academia, por una serie de motivos de carácter histórico, de carácter cultural, de carácter social y de carácter religioso, promovía la declaración de BIC. Y además, estoy convencido de que si no hubiera declaración de BIC y se pidiera patrimonio de la humanidad a la UNESCO, se concedería, lo cual sería una vergüenza para los valencianos y para todos nosotros, vamos, es una cosa, pero así es. Resultaría paradójico. Señor Vives, le dejo porque sé que, y le agradezco muchísimo estos minutos que ha dedicado para Telesafor. Gracias. Muchas gracias. Gracias. Y continúen memes protagonistas en este caso, precisamente, contem en el doctor en historia, Santiago Laparra, un verdader erudit i un verdader estudiós del tema de la figura de Borja, i és necessari, evidentment, conèixer també el seu parer i conèixer exactament quina és la seva posició, precisament el tema que estem comentant, aquesta no declaració de bé d'interès cultural. Contem amb el doctor en Història, en Santiago Laparra. Gràcies per estar amb nosaltres un dia tan important per a la ciutat com és este. Sí, és un esdeveniment anual molt entranyable, molt important, i que cal impulsar, de moment mantindre i impulsar-ho, sí. Senyora Parra, evidentment n'hi ha poc de temps perquè evidentment hem començat aquesta comitiva, però és necessari preguntar-li sobretot per aquesta qüestió del BIC, aquest bé d'interès cultural, que la Generalitat no ha iniciat els tràmits. Li preguntava al senyor Vives quina és la seva posició també, que una qüestió tan important com és aquesta Visitatio, que podíem dir, i sense mostrar en l'orgull, per què no, que estem al nivell inclús del misteri d'ells, no es prenga aquest impuls des de clar bé d'interès cultural. Bueno, resulta absolutament incomprensible que la Generalitat hagi rebutjat inicialment la declaració, el reconeixement de BIC, a més, en uns arguments que no en tenen ni cap ni peus, perquè l'argument més important
era que havia estat interrompuda la representació durant uns anys, com si això fos aixecable o fos culpa dels gandians, quan és tot el contrari. Van ser els gandians els que varen recuperar una representació única en Europa que es va prohibir per raons molt complexes d'explicar en aquest moment, de tal manera que els gandians i les gandianes no som responsables de la pèrdua, sinó que som els que l'hem responsables d'haver recuperat aquesta joia de la cultura europea que és única en el món i que, per tant, resulta incomprensible. Aleshores, l'Ajuntament en Costa, que ha presentat al·legacions, que jo estic segur que tenen que prosperar perquè seria incomprensible que un bé d'aquesta naturalesa, d'aquesta projecció cultural, no tinguera el reconeixement que les autoritats li deuen prestar. Tenint en compte que el reconeixement de Vic no és cap ajuda ni cap avantatge, sinó tot el contrari. És un reconeixement de responsabilitat, en aquest cas, per part de l'Ajuntament de Gandia, per tal de mantindre aquesta tradició recuperada. Ja pràcticament anem a deixar-li, però volia fer una última pregunta. Està clar, l'autoria de la visitatio és perfectament atribuïda. Vostè és un erudit de la figura de Borja. Qui pensa en Borja pensa en vostè. No n'hi ha cap dubte, és una qüestió atribuïda directament a Borja? No. La visitatio és una composició musical de tal calibre que és absolutament impensable que un aficionat, al cap i a la fi, Sant Francesc de Borja, no era un professional, era un aficionat, un gran aficionat, però un aficionat, no. No és pensable que la poguera fer ell. Es tracta de l'obra d'un dels més importants músics del segle XVI, que encara no sabem qui és, però no cal dubte que és de primeríssima fila. Aleshores, la feina, la llavor, l'aportació de Francesc de Borja va ser, direm-ne, el que avui anomenaríem el productor, l'impulsor de l'obra, no? A més, tenint en compte que Sant Francesc va deixar una dotació al Cabildo Colegial per garantir la representació tots els anys d'aquesta obra. Aleshores, ell estigué al cap d'obra, però la música és d'un músic molt, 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 molt important del segle XVI. La qual cosa ens torna al punt del principi. Què passaria si aquesta representació, en lloc de néixer a Gandia, haguera nascut al nord de los Pirineus o fins i tot a l'oest de Requena? Bona pregunta. Què hauria passat? Bona pregunta per a qui corresponga, que en aquest cas és la Generalitat Valenciana. Gràcies, Santiago. Li deixem que vagi a la comitiva i molt agraït per haver estat un dia tan important com este. A vosaltres per prestar l'atenció a un esdeveniment tan important. Gràcies. Gràcies, Santiago. En Santiago Laparra anem a deixar ja els protagonistes que es dirigeixen ja fent retardar una vegada més i ser la comitiva cap a la seu. I és necessari pues, que ja donem pas al que és i la comitiva començar a veure un poc el que és i la multa que s'ha estès per part dels operaris per intentar d'alguna manera pues, habilitar tot un camí, un sentit des del Palau, recordem, que acudeixen cap a la seu per iniciar aquesta visitatio sepulcre. Aleluya, aleluya.
estem en aquests moments l'interior. Hi ha una tradició a la nostra ciutat com és la Visitatio Sepulcri després de que han tingut com a protagonista el musicòleg i d'alguna manera recuperador d'aquesta partitura de la Visitatio Sepulcri després de que el senyor José María Vives recuperara aquesta qüestió. Estem podent disfrutar d'aquest acte sacramental, aquest drama litúrgic que representa cada any durant la Setmana Santa quan arriba el dissabte sant. Recordem una qüestió que es donava en un primer terme en dos dies separats, es realitzava en dos parts diferenciades, que s'ha intentat d'alguna manera per a donar-li unitat, fer-ho en una única representació, en aquest cas, així en la Col·legiata de Gandia. Veiem en aquests moments part de la comitiva que es desplaça durant diverses vegades entre el que és la seu i el Palau Ducal. De seguida veurem els actors implicats en aquesta representació que acudiran, ja estem dient en comitiva, per iniciar l'acte en si des de l'interior de la Col·legiata de Gandia. Veiem la murta esparcida per formant una espècie de camí des de la Col·legiata fins al Palau Ducal, finalitzant, evidentment, en el que és la zona de l'altar, on es converteix, diguem, en una espècie d'escena teatral improvisada per a poder representar aquest acte sacramental, aquest drama litúrgic atribuït a Sant Francesc de Borja. Evidentment, l'estudiós Santiago Laparra ens ha donat les puntualitzacions necessàries per a dir que el senyor Sant Francesc de Borja, el quart duc de Gandia, estava darrere, d'alguna manera, intentant d'alguna manera, en aquesta paraula que és més actual, diguem, com a productor, però en qualsevol cas, no com a persona que d'alguna manera sigui la responsable de la visita al sepulcri com a autor. És que estem parlant d'una peça des d'un punt de vista musical intensa i en una categoria que per a un aficionat com atribuïa el senyor Laparra a Sant Francesc de Borja no podem dir que fora així. Siga com siga l'autoria de qui siga, la qüestió és que és de Gandia, és un acte sacramental en el que darrere està la figura de Borja d'una manera o d'una altra i que va ser realitzat per a la nostra ciutat. S'ha preservat durant el temps, s'ha rescatat després d'anys estaguent sense poder representar-se per una qüestió que era aliena completament a la nostra ciutat i que s'ha recuperat. I ara es té la intenció per part de l'Ajuntament al CAP, sobretot poder-lo declarar com a bé d'interès cultural, una peça important que és necessari que la Generalitat doni un pas endavant i ajudi a preservar una peça com esta, com este acte sacramental de la Visitatio Sepulcri. En uns segons començarà aquesta Visitatio, estem veient ja autoritats, estem veient representants de diferents germandats, de la societat civil en general de la nostra ciutat que no volen perdre una qüestió com aquesta en el que és el ple cor de la ciutat, en aquesta Col·legiata de Gandia, punt inicial de tantíssimes processons de Setmana Santa de les que estem gaudint així en la nostra ciutat i, com no, estem podent també gaudir a Telesafor. Recordem, ahir van tindre aquesta processó general del Divendres Sant per Telesafor, que tan bones crítiques ha tingut en general. Continuem avui en esta Visitatio Sepulcri, prevista a l'inici per a les 12:30, i demà ixe acte final, en el que és el gloriós encontre, precisament des d'ací, des de la plaça Major de Gandia, un encontre entre la soledat i també el ressuscitat. La comitiva està esperant precisament a l'inici de l'acte. Veiem també autoritats com ara, per exemple, l'alcalde de Gandia, com no, el senyor José Manuel Prieto. Veiem també representants de la Corporació Gandiana, el president de la Junta Major de Germandat, Emili Ripoll, la padrina de la Setmana Santa i altres membres acompanyant aquesta comitiva
per donar inici del que és este acte tan important per a la nostra ciutat. Arriben ara les autoritats religioses. I tancant la comitiva, com no, els actors que van a interpretar Ixa Visitatio Sepulcri. Recordem, membres de l'Orfeo Borja de Gandia, en el seu director, Jesús Cantos, al caravant, i també Manoli Martos, recordem com una de les figures principals, Maria Jacobi, que ha passat pels nostres micròfons per davant de les nostres càmeres de Telesafor. Una important comitiva que d'ací no res prenarà de so, de música, Ixa Col·legiata de Gandia. Són les 12:35, en 5 minuts de retard. Començarà l'acte pràcticament en no res. Per aquest camí de Murta, en la que ja s'ha desplaçat les autoritats civils, i en aquests moments estan passant les autoritats religioses, com estàvem comentant, i la comitiva final en aquests actors que representaran els últims moments de la vida de Jesucrist i aquesta resurrecció en la Visitatio Sepulcri. Recordem, un acte sacramental, en principi atribuït a Sant Francesc de Borja, del segle XVI, una peça sense parangó, que evidentment és necessari preservar-la, donant-li més entitat encara si cap, amb aquesta atribució com a bé d'interès cultural, en la que és necessari que la Generalitat s'implique i doni pas, tramite aquest expedient que ja està comentant el musicòleg José María Vives, que per part de la Real Acadèmia de Sant Carlos estan auspiciant, d'alguna manera donant-li el suport necessari per a que aquesta qüestió tiri endavant, perquè és necessari que la Visitatio adquirisca aquesta atribució de bé d'interès cultural per a poder-la preservar definitivament, després de molts anys que ja ha sigut recuperada per a la nostra ciutat. Estan a punt d'entrar per la porta principal, el final de la comitiva, i donarà pas l'inici de l'acte. Veiem imatges de l'interior del temple. Tot està preparat, tot està llest per a iniciar la Visitatio Sepulcri, en la que, com és lògic, anem a guardar un rigorós silenci per a poder gaudir d'esta peça, d'aquest acte sacramental del segle XVI.
sobre presentación, argumentando para ello la inexistencia del documento papal que permitiera la interpretación del drama lírico-litúrgico en un espacio sagrado. Parece ser que, según cuentan algunos cronistas, la bula papal atribuida a Alejandro VI, en la cual constaba el permiso para que fuera representada la Visitatio, desapareció unos siglos antes del archivo del Real Monasterio de Santa Clara y nunca más fue encontrada. Tras años de tentativas para restablecer la Visitatio Sepulcri en nuestra Semana Santa, el Domingo de Resurrección del año 1996 y bajo los auspicios de la Junta Mayor de Hermandades, un grupo de gandienses consiguió escenificar los únicos fragmentos de la segunda jornada de la Visitatio, de los cuales se tenía noticia en aquellos años a partir de una escasa documentación existente. Pero gracias al trabajo de investigación de don José María Vives Ramiro, catedrático de musicología del Conservatorio de Alicante, la Visitatio Sepulcri pudo ser recuperada definitivamente para Gandía y el profesor Vives consiguió reunir una serie de documentos que marcaban la historia de la obra desde el año 1550, los cuales la describían total o parcialmente, reconstruyéndola íntegramente para poder ser representada el año 1998, tanto en su dramatización como en la música, los textos y las procesiones. El argumento de la Visitatio Sepulcri de Gandía se desarrolla con textos litúrgicos en latín que en la primera jornada escenifican con cantos monódicos el entierro de Jesucristo en forma sacramental. Hay que destacar, entre las características originales de la obra, la presencia de esta primera jornada más íntima, que podemos considerar un prólogo a la verdadera Visitatio, con una concepción musical unitaria que se evidencia en la uniformidad melódica de sus entonaciones sobre textos litúrgicos de la Pasión, basada en un esquema monódico sumamente característico y sencillo. Desde el año 2012, la Visitatio Sepulcri se representa el Sábado de Gloria, agrupando las dos jornadas en un único día. Este pequeño cambio no ha afectado al contenido de la representación, que sigue fielmente el texto literario y musical recuperado por don José María Vives. Seguidamente, nos dispondremos a presenciar la primera jornada de la Visitatio Sepulcri, que tradicionalmente se representaba la mañana del Viernes Santo tras los oficios matinales. En ella se escenificará el santo entierro mediante una procesión que se inicia en la puerta del Palacio de los Borja. La comitiva llegará a la colegiata y, tras diversos cánticos que narran los episodios de la muerte de Jesús, la jornada acabará con el cierre y sellado del Santo Sepulcro, corriendo las cortinas y entregando al clavario la llave de la urna para que la custodie hasta el momento de la resurrección. Le rogamos que apaguen sus teléfonos móviles y que las personas que deseen hacer fotografías permanezcan en sus localidades, sin entorpecer el paso de la comitiva y la respetuosa contemplación de la representación a los demás espectadores. En breves instantes, el Orfeo Borja representará el santo entierro de nuestro Señor Jesucristo, la primera jornada de la Visitatio Sepulcri de Gandía.
candidatos por mantener continuidad y calidad musical de esta convocatoria anual. A don Santiago Lazarra por el rigor científico e histórico en sus estudios sobre la Visitatio y a Chimo Vidal por su adaptación escénica. También a las entidades que han contribuido a consolidar la representación, tanto económica como institucionalmente, como son el Ayuntamiento de Gandía, la Junta Mayor de Hermandades de Semana Santa de Gandía, el SEIC Alfonso el Bell, la Comunidad de Padres Jesuitas y al Cabildo y Señor Abad de la insigne Iglesia Colegiata, por ceder sus históricas dependencias para poder representar dignamente este drama sacrolírico. El discurso musical de la segunda jornada de la Visitatio es estilísticamente el polifónico característico del siglo XVI. Está realizado con una magnífica pericia técnica y posee una gran unidad que se refleja especialmente en la estructuración temática de sus distintas composiciones. Hay que poner de relieve el hecho excepcional, ya que es el único caso conocido en el mundo, de que la referida música polifónica se emplee en un drama lírico-litúrgico, pues este género era cantado exclusivamente con música monódica debido a su naturaleza y origen, como hemos tenido ocasión de percibir en la primera jornada. En unos momentos nos dispondremos a ver y a escuchar la segunda jornada de la Visitatio Sepulcri de Gandía, que recoge los episodios de la resurrección a partir del momento en que, una vez transcurrido el Sábado Santo, María Magdalena, María Jacobi y Salomé, acompañadas por apóstoles y discípulos de Cristo, marchan al Santo Sepulcro para ungir el cuerpo de Jesús con perfumes y bálsamos. Como es tradición, la comitiva saldrá en procesión entonando el Dum Transiset Sabbatum. Al llegar a la puerta del templo, la comitiva se detendrá, excepto los ángeles, que pasarán al interior cerrando las puertas. Los ángeles, cantando, preguntarán al séquito: «Cristianos, ¿a quién buscáis en el sepulcro?». Responderán desde fuera que «a Jesús el Nazareno». Desde el exterior darán tres golpes a la puerta, sonará un preludio instrumental y las Marías, los apóstoles y los discípulos entrarán en la iglesia. Tras un breve diálogo, en el que las tres Marías se preguntan quién les apartará la lápida que cierra el Santo Sepulcro, el ángel, que porta una palma como símbolo de la victoria ante la muerte, la sorprenderá al descorrer la cortina que cubre la puerta abierta del sepulcro vacío y proclamará por tres veces: «¡Ha resucitado Cristo!». Los toques de las campanillas anunciarán la resurrección y se descubrirá el Santísimo Sacramento, al tiempo que solistas, coro e instrumentistas interpretarán el Aleluya bicoral a siete voces. Inmediatamente comenzará la procesión con la custodia, narrando los hechos acontecidos con alternancia del canto gregoriano y el polifónico. La representación de la Visitatio Sepulcri llegará a su término entonando la pregunta: «Dinos, María, ¿qué has visto en el camino?». A la que responderán: «Sabemos que en verdad Cristo ha resucitado de entre los muertos. Apiádate de nosotros, tú, Rey victorioso. Amén». Le recordamos nuevamente que mantengan apagados sus teléfonos móviles y que las personas que deseen hacer fotografías permanezcan en sus localidades sin entorpecer el paso de la comitiva y la respetuosa contemplación de la representación a los demás espectadores. Les agradecemos a todos ustedes su presencia y en unos momentos podrán escuchar y contemplar la segunda parte de la Visitatio Sepulcri de Gandía. Muchas gracias.
Muchas gracias. Thank you.
Aquest atronador aplaudiment posava el punt final a la Visitatio Sepulcri de 2024. Com no podia ser d'altra manera, els valencians ho celebrem tot en pólvora, i abans ha hagut aquest dispar d'aquesta mascleta, aquesta traca, d'alguna manera, per a poder veure i fer en so el que estava ocorrent dins de la pròpia seu, amb aquest descobriment del que és el Sant Sepulcre sense el Crist. Ja havia ressuscitat. És la significació d'aquest important llegat de la família Borja, en concret de Sant Francesc de Borja, que ens deixava a través de la visita del Sepulcre, aquest riquíssim patrimoni cultural dels Borja que tenim a la nostra ciutat. Sant Francesc de Borja, recordem, aquest quart duc de Gandia, que va deixar instaurada i dotada aquesta representació allà per l'any 1550, quan va renunciar els seus béns terrenals i se n'anar a Roma, entregant-se així a la causa de la Companyia de Jesús. Però, en qualsevol cas, el sant va voler deixar commemorar així aquest aconteixement, deixant l'obra perquè es poguera significar. En principi, recordem, se'n significava Divendres Sant i el mateix Diumenge de Resurrecció, i va sobrevivir a la seva prohibició en el Concili de Trento, en l'any 1545 a 1563, que recordem que impedia celebrar en els temples actes no estrictament litúrgics, com era este auto sacramental atribuït, recordem, a Sant Francesc de Borja. Gràcies a aquest privilegi pontifici persistent, que procedia d'una bula atribuïda al seu besuelo de Sant Francesc de Borja, al papa Alexandre VI, que autoritzava les monges del Real Monasteri de Santa Clara a tenir exposat aquest Santíssim Sacrament des del matí del dijous sant fins al Diumenge de Resurrecció. Estem veient el senyor, el recuperador de la partitura original, el senyor José María Vives, acompanyat per Manoli Martos, i aquest aplaudiment, aquest fort aplaudiment a tot l'Orfeo Borja que ha fet possible, una vegada més, que la Visitatio Sepulcri cobrara vida de nou, així al cor de la ciutat, a la seu col·legial. Estan recordant aquests orígens cap a 1865. Va ser el propi arquebisbe de València, Mariano Barrio, que va suprimir la representació. En un principi, al no poder ser atesa aquesta sol·licitud de veure aquest escrit, aquest breu que autoritzava la representació. Ja quan en el 1996 els gandians tractaven de recuperar aquesta emblemàtica obra de la Visitatio Sepulcri, ja era completament desconeguda en la ciutat la funció del Divendres Sant, així com con gran part d'aquestes acotacions escèniques, el text i la música que representava el Diumenge de Resurrecció. I estem dient-ho, a partir d'aquelles qüestions incompletes, no?, i defectuoses, deixalles defectuoses, es va iniciar aquesta important llavor d'investigació per part del musicòleg, que el veiem ara en pantalla, acompanyant l'Orfeo Borja de José María Vives, en col·laboració con No, del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Sant Fost el Vell, que va combinar aquesta reconstrucció, podríem dir-ne, íntegra i fidedigna, i això és molt important indicar-ho, fidedigna, de l'obra que es va representar des de 1998 per l'Orfeo Borja, en un principi en l'església del Palau Ducal de Gandia. No cal dir que aquesta reconstrucció d'aquest important patrimoni musicològic, com és la Visitatio Sepulcri, ha suposat també un punt més, una nova revitalització de la Setmana Santa de Gandia i la seva exquisita polifonia coral de la segona jornada i la coherència formal i modal de l'obra, que no estava a l'abast, no?, de qualsevol polifonista i veí, que el propi erudit estudiós Santiago Laparra es comentava abans de l'inici de la Visitatio Sepulcri, aquest dubte, no?, de l'atribució al propi Sant Francesc de Borja de l'obra, però en qualsevol cas sí que va estar darrere en aquest mecenatge, i ha posat una paraula que la veritat és molt, molt actual i que d'alguna manera indica quin va ser el paper de Borja en aquesta qüestió, com va ser productor de l'obra i deixar tots els recursos necessaris per a que aquesta
es podrà mantindre durant el temps. Un magnífic dia el que ha eixit avui en la ciutat de Gandia, ideal per a poder mantindre tot el que són processons i, evidentment, esta visita a Tio Sepulcri no ha sigut una sessió. Anem a contar de seguida en més protagonistes per a posar ja el punt i final a esta retransmissió. Contarem en la presència de l'alcalde de Gandia, senyor José Manuel Prieto, i també, com no, del regidor, del legat de la Setmana Santa de Gandia, el senyor Miguel Ángel Picornell, que d'ací uns minutets, com estàvem comentant, passaran pels nostres micròfons per allà posar punt i final a la retransmissió. Moltíssima gent estos dies en la ciutat de Gandia, que demostra que una vegada més la Setmana Santa, les falles també, que han caigut en guany molt a prop, suposen un poc el punt d'inici del que és la temporada turística. Moltíssima gent, com diuen, molta gent de fora, que d'alguna manera està mostrant, pues, això, la capacitat d'atraure que té la Setmana Santa de Gandia i també les falles en un primer terme. En aquests moments hi ha les distints protagonistes de l'acte, parlem d'alguns dels actors i esperem, com estem dient, en qualsevol moment la presència de l'alcalde de Gandia, del senyor José Manuel Prieto, i del regidor, del senyor Miguel Ángel Picornell, per assistir a aquesta cloenda de l'acte de la Visitatio Sepulcri, la retransmissió d'eixa Visitatio Sepulcri. Precisament, ja contem la presència del senyor alcalde, del senyor José Manuel Prieto, al que agraïm com no que s'hagi fet un lloquet en este acte tan especial com és el de la Setmana Santa. Senyor Prieto, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres, un any més en la Visitatio. Estem indicant-ho, la Visitatio, un acte molt, molt important per a la Setmana Santa i també per a la ciutat, poder recuperar una qüestió musicològica com aquesta, atribuïda en principi, a Sant Francesc de Borja, el quart duc de Gandia. Des de luego sabem que va ser ell un dels que més empeny va conservar al final de la seva etapa com a duc i abans d'abandonar totes les seues possessions per a convertir-se en sacerdot, en jesuïta, en integrant de la Companyia de Jesús, va ser un dels precursors de que este drama sacrolíric se preservara i, a més, s'interpretara en la Setmana Santa. És un dels fets singulars, és un patrimoni de primer ordre de la nostra ciutat, que a més representem en la Setmana Santa, excepte uns anys d'interrupció, que s'ha recuperat gràcies a l'empeny de la Junta Major i de l'Ajuntament de Gandia i que jo crec que també ha ajudat a consolidar la celebració de la Setmana Santa com a festa d'interès turístic nacional, especialment per la repercussió de representacions com esta. És evident, és necessari recordar, l'Ajuntament de Gandia està darrere i s'empeny també d'alguna manera per intentar que la Generalitat otorgue aquesta declaració de bé d'interès cultural. De moment, recordem, ho comentava el senyor propi José María Vives en esta retransmissió, i aquest expedient ni siquiera s'ha tramitat. Què és el que pot fer l'Ajuntament de Gandia davant d'aquesta situació, que és un poc paradògica, no? Bueno, jo crec que hi ha motius de sobre per a que la Visitatio Sepulcri siga declarada bé d'interès cultural i jo no vaig a parar en l'empeny hasta aconseguir-ho, hasta que la ciutat de Gandia aconseguisca que la Visitatio siga declarada el que jo crec que tot el món li pot reconèixer i atribuir, que és un bé material de primer ordre en una projecció indiscutible i en un llegat històric d'una rellevància immaterial, jo crec que tangible. I jo crec que mereix que no defallim, que no deixem d'insistir en l'empeny de poder assolir aquesta declaració de bé d'interès cultural, que a més ve, si se'n recordeu, de l'any de la commemoració de l'any jubilar en honor a Sant Francesc de Borja i el comitè de l'any jubilar, on va estar tota la societat civil, els experts, els més reconeguts experts en la matèria, prestigiosos en la matèria, ja van avalar aquesta candidatura. El que no me pareix raonable, el que no pareix raonable, és que l'expedient no continuï la seva tramitació, quan a més té informe favorable per unanimitat de la Real Acadèmia de Sant Carles de València, de la Universitat Politècnica de València. Bueno, què podem fer? Donar-li un nou impuls a aquest expedient fins a aconseguir que Cultura i Patrimoni li atorgui la consideració de bé d'interès cultural. Demanarem informe al Consell Valencià de Cultura també, per a que el Consell emitisca en el mateix sentit que ja ho han fet experts, universitats, institucions, persones de reconegut prestigi, avalant aquesta candidatura de bé d'interès cultural, perquè jo crec que ho mereix. És una peça única, no és, al contrari que altres celebracions, sense desmereixer ninguna, un compendi de peces
unides. Esta resulta íntegra de principio a final, además de una cualidad musicológica de primer nivel y cree que merece esa consideración. Para posar la celebración en cara más, de más relevancia, en más proyección, pero desde luego para garantir la seva preservación cap al futuro y que el Ayuntamiento de Gandía, gracias a esa declaración, la preserve, la protegisga y le seguisga incorporant recursos para seguir engrandint-la, que yo creo que es el que la ciudad merece. Una última pregunta, señor Prieto. Estem parlant de una Semana Santa que está resultando, encara que van tener un inicio un tan pues, complejo, ¿no? En esa lucha que van tindre, pero está resultando, la verdad, la veritat és que molt atractiva, moltíssima gent, la platja de Gandia està una vegada més la Setmana Santa i aquesta capacitat de traure està demostrant, no? La projecció és innegable, ha acompanyat els condicionants de l'horatge han acompanyat, també el fet de que coincidís amb l'inici de la temporada turística de la nostra platja, preparada per a rebre a turistes i a visitants. Jo crec que tenim una de les setmanes santes de major projecció de tot el territori nacional, indiscutiblement una referència en la comunitat valenciana. Cada vegada ens trien més per a poder vindre, turistes, visitants, i poder gaudir de la Setmana Santa, però jo crec que també la projecció que a nivell local i fora del nostre terme està assolint és innegable, perquè ha incorporat nous actes, nova imatgineria, que s'incorpora a la ja rica imatgineria de la Setmana Santa, la escenificació dels dies de la Setmana Santa està resultant impecable i bueno, jo crec que això és un esforç col·lectiu que dona resultats i dona resultats bueno, amb el nivell d'afluència que tenim enguany, no tenim les comparatives però serà considerablement superior a setmanes antes anteriors, segur i bueno, crec que el camí és el que ja hem traçat, el seguir convertint la Setmana Santa de Gandia en la referència nacional de tot l'arc mediterrani que ja és, però des de luego en l'atracció i referència per a la ciutat que suposa que segueix sent elegida per molts ciutadans per a vindre, per a tornar i per a visitar-nos. Acabem, moltíssimes gràcies i sobretot d'haver-nos deixat un huequet, no? Una estoneta en aquesta complexa agenda, en aquesta repleta agenda que té estos dies. Gràcies per tot, alcalde. Moltes gràcies a vosaltres i acabar de passar bona Setmana Santa. Esperem acabar de passar bona Setmana Santa, gràcies, alcalde, i com no, també en un dia com este posem el punt i final a aquesta transmissió de la visita del Sepulcre, precisament en el delegat de la Setmana Santa de Gandia, en un dia històric per a la ciutat, una vegada més recuperem un acte com és aquesta Visitatio Sepulcri. Des de l'eixe any jubilar contem en una peça tan important de polifonia així a la nostra, en aquest cas, en la seu col·legiata, Miguel Ángel Picornell. Estem parlant d'una qüestió que no s'ha de perdre, que hem intentat que recuperar, no només intentar recuperar, sinó, ja ho ha comentat l'alcalde, aconseguir aquesta declaració de bé d'interès cultural, no, Miguel Ángel? Sí, jo crec que sí, hi ha dues qüestions. Una, la que tu dius de bé d'interès cultural, que estem en eixa fase, però hi ha una altra que també preocupa i que ja hem parlat en anteriors edicions i que avui ho han tornat a raonar, és el tindre planter, tindre cantera, no? Perquè, com diu Jesús Cantos i ho diu de broma, nos vamos haciendo mayores, no? Hi ha d'haver un relleu generacional, perquè és importantíssim que l'Orfeó Borja tinga un relleu generacional que puga garantir el que es mantinga en el temps aquesta representació, que és única, com deia José María Vives, jo sempre li sol dir el mateix, no? M'agrada més la segona part que la primera, i ell diu, sí, efectivament, la primera és molt monòdica, molt, no? És un cant molt pla, no? I diu que és que on es nota la mà de Sant Francesc de Borja és precisament en la segona part, que ja posa més veus i que li dona un sentit en molta més polifonia que en la primera, no? Però jo diria que efectivament hem de lluitar perquè siga declarat bé d'interès immaterial, perquè jo crec que és una peça única que s'ha aconseguit recuperar-la tota, no? Aquesta part incompleta que hi havia, que es va completar, és una obra que té un principi, que té un, diguem, un fil conductor i que té un final, evidentment. Sempre con ella, per últim, comentar, enguany s'ha posat en marxa de nou i ser nou museu de la Setmana Santa, en principi una espècie de gran magatzem que ha d'anar transformant-se, no, al llarg del temps. Això serà el que vulguin les germandats que siga en el futur, perquè ja van posar molt clarament que l'Ajuntament no anava a destinar com si fos un pou sense fons diners i més diners i més diners. L'Ajuntament ha fet un gran esforç comprant el local, reformant-lo, convertint-lo en una espècie ara mateix de magatzem d'imatges en un lloc que està molt pròxim a l'eixida i que damunt es fa pedagogia perquè en els dies previs a la Setmana Santa mig milliard d'estudiants han passat per aquest local, no? Però a partir d'ahir l'adequació museística de l'espai serà el que les germandats vulguin que siga, sense que li costi més diners a l'Ajuntament, que insisteix, ha fet un gran esforç comprant el local.
Gràcies, enhorabona per aquesta visita a aquest nou museu i l'emplacem l'any que ve. Així, una vegada més, en aquesta visita i retransmesa com no per Teresafor. Miguel Ángel, gràcies. Enhorabona també i gràcies a Teresafor perquè és un poc els ulls de les persones, els ulls i els oïs de les persones que no poden estar en aquestes activitats i que Teresafor les acosta a totes les àcides, que la part que vos toca, enhorabona. Gràcies, Miguel Ángel. En aquesta última acotació, en aquesta última intervenció del regidor de la delegat de la Setmana Santa de Gandia, anem a posar el punt i final des d'ací, la plaça major de Gandia, quan són al voltant de les 13:40. Parlem de 20 minuts per a les 2 de l'espada. Anem a posar punt i final a aquest acte, a esta visitatio sepulcri retransmesa en directe. Emplaçar-los com no a demà. Demà tenim aquest últim directe des de Telesafor. Parlem del gloriós encontre entre el ressuscitat i la soledat. Retransmesa, com no, i no podia ser d'altra manera, per Teresafor. Ens emplacem així, a partir de les 10:15 del matí. Gràcies i fins a demà.